som a plató avui amb la nostra convidada, la regidora Cindy Rando. Què tal, senyora Rando? Molt bé, bon dia. Molt bon dia. És la regidora de Joventut i de Participació. Hem encetat nou trimestre i això vol dir que l'Espai Jove de Can Saleta també ha encetat nou trimestre, perquè aneu amb el curs escolar, sí, vosaltres. Tot a punt per aquest nou trimestre? I tant, em ponia moltes ganes a rebre, com cada dia, a tots els joves del municipi que es vulguin apropar. Un espai per al jovent que realment, per als números i per l'afluència de públic, de nanos, era una necessitat, no? Doncs la veritat és que sí, vam treballar durant molt de temps per aconseguir aquest espai. Va ser un camí llarg perquè no totes les obres són curtes i sempre hi ha imprevistos, però al final el resultat ha sigut molt positiu i molt contents. Tenim més o menys una mitjana de 50 joves cada tarda i, per tant, molt contents que vinguin i animem a que la resta es vagi apropant, també. 50 joves cada tarda? Bé, no? Molt bé, molt, molt bé. El centre obert als Pins que hi havia aquí a la Fàbrica Llobet també s'ha derivat aquí a Can Saleta? No, no, no. O no? O continua estant aquí? El centre obert als Pins continua a la Fàbrica Llobet. Són serveis municipals. Són diferents? Sí, sí. Molt presents a Instagram, esteu. És la xarxa... És la xarxa dels joves, dels per excel·lència. Joves per comunicar-vos amb ells? Sí, sí, sí. Nosaltres vam fer un estudi abans d'obrir el nou espai i vam veure que els joves majors de 12 anys sí, no utilitzen el Facebook. El Facebook ja és per un públic, per dir-ho entre cometes, més gran. I jo sóc més usuària... Com per nosaltres, no? Jo sóc més usuària potser de Facebook també, que no pas sí, d'Instagram. Sí, sí. Però al final, si vols saber per sí, on es mouen els joves, al final has de tindre també l'Instagram. Llavors vam pensar que si volem arribar als joves i avisar-los a tot i que estiguin informats de tot el que fem, la millor opció era fer un Instagram potent. Esteu adreçats a joves a partir dels 12 anys. Sí. Per què no abans, Cindy? Bé, perquè abans es considera primària, són encara infants. Clar. I per tant el tall on ens marca una mica la directiva de joventut és a partir dels 12 cap amunt. Nosaltres vam... Potser perquè puguin venir sols a les instal·lacions? També, alguns venen acompanyats, que yeah, no, nosaltres no... Hem vist de tot, mares que acompanyen els seus fills, pares que acompanyen els fills, avis que acompanyen els nets, però en principi nosaltres vam marcar els 12 anys perquè hi ha el segon cicle de l'educació, no? Primer d'ESO, i aquí vam considerar que estava bé diferenciar doncs, la primària i la secundària, i per tant és molt més fàcil treballar només amb un grup de població, no?, que estan ja en el segon cicle de l'educació, que no tindrà potser més barrejats. Podem entendre l'Espai Jove com un lloc on els nanos, quan surten a les 5 de l'escola, tenen un recurs per poder anar fer activitats? Sí, sí. I poden venir lliurement? Lliurement, sense cap problema. Fins a quina hora? Nosaltres estem de 4 a 8, i les dues primeres hores, de 4 a 6, els oferim un espai per fer deures o treballs en grup. Tenim una sala d'estudis i, a més, una aula d'informàtica on ells poden disposar dels ordinadors per buscar informació per fer treballs... Vaja, com una segona biblioteca, en aquest cas. Exacte. Un espai per anar a fer els deures, sí, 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 no? Llavors, aquí ells tenen aquestes dues aules i després de 6 a 8 ja comencem les activitats, que són molt diverses. Ja. I tu creus que tots els joves de Calella ho saben, que tenen aquest recurs? Home, hem fet passar classes a totes les escoles, hem fet molta difusió, jo crec que ho saben. Jo penso que sí, eh? Potser els que no acaben d'arribar van molt saturats amb les seves activitats extraescolars, que també és possible perquè ens hi hem trobat. Totalment. Algun ha vingut puntualment i diu, ostres, és que no puc continuar a venir cada dia perquè jo faig futbol. O algú que ve està una horeta i marxa perquè ha d'anar a entrenar a bàsquet o al tennis, no ho sé, eh? Però, bueno, mica en mica anirem adaptant una miqueta a totes les necessitats que anem trobant. Quin és el perfil de jove que demanda aquest servei? Teniu una miqueta de tot? Tenim de tot, o... sí, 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 tenim de tot. Joves, a partir dels 12 cap als 19, nois, noies del municipi que s'apropen perquè volen descobrir l'espai, perquè han trobat aquí un lloc... A més, que sou molt afortunats, que us ha quedat un espai... Sí, estem superencantats. Sí, sí, sí. És un espai fantàstic. Una instal·lació preciosa, molt lumínica... Home, i tant. Molt àmplia, també, i ells, bueno, se l'estan fent seva i es senten molt còmodes de poder vindre. Parlem del que heu preparat per aquest nou trimestre, grans trets. Mira, les activitats que hem preparat, si em permets, estan basades en uns projectes que treballem des de l'àrea de joventut, tot l'equip de joventut, que estan formats per dos educadors socials, la Vanessa i el Xavi, la Mariona, que és la tècnica, i jo mateixa, i treballem 5 programes. ¿Vale? El programa Ampliant Mirades, que són les activitats que nosaltres proposem als joves a fer
directament a l'equip de l'Espai Jove. Què és Ampliem Mirades? Són les activitats que l'equip de l'Espai proposa. Per exemple, properament voldríem fer-vos una visita a la ràdio per celebrar el Dia Mundial de la Ràdio. M'ho estàs dient o m'ho estàs proposant? Sí. T'ho dic i t'ho proposo, perquè si no m'equivoco ja hem enviat un correu. Ah, fantàstic, molt bé, molt bé. Ens agrada molt que ens vinguin a veure, perquè nosaltres aquí estem a la fàbrica Llobet i estem molt bé, però sí que és veritat que estem com a molt solets, i per tant, quan tenim visita, ens agrada. Home, nosaltres també, perquè ells... També els hi parlem de la ràdio, i al final doncs, ells saben que és un servei que hi ha aquí al municipi, tenim ràdio propi, també els hi fa gràcia, i quan tantegem, doncs sí, sempre és maco. Per tant, si ens ho permeteu, us vindrem a veure. I tant, estarem encantats. Que també, per exemple, són les activitats que fem per celebrar els dies mundials, no? Pues, contra la sida o el dia de la felicitat. Són les activitats que nosaltres els hi fem sí o sí. Això dins Ampliant Mirades, sí, no? Sí, perquè entenem que són interessants per ells. Molt bé. Llavors també treballem el projecte de les propostes juvenils, que són les propostes que ens arriben a través dels joves directament, com per exemple que volen fer un torneig de futbol, un torneig de PlayStation, per exemple el Monopoly. Potser són més activitats de joc. Teniu plays allà? Una play, sí. Carai. I jocs diversos. Molt bé, molt bé. I sobretot no bèl·lics. Ah, el Fortnite no. Jo personalment m'hi vaig negar en rotund. Vaig dir que aquí, saps que és el que en peta, aquest espai, no? No hi ha jocs bèl·lics. Ja, però saps que és el que peta, els són els que ho peten, no? Sí, però jo crec que nosaltres com a administració no hem de fomentar totalment les guerres, no? Totalment. Havia de ser quelcom una mica... per jugar, però que fos integrador a la vegada. I tant que sí. I no només al futbol, sinó que tenim un parell de jocs que també són doncs, preguntes i diferent a les batallites del Fortnite. Molt bé. També tenim el projecte Connecta't, que es tracta d'establir o posar tallers o activitats doncs, bé amb altres espais joves, entitats o associacions, inclús sortint a fora a descobrir i utilitzar l'entorn que la pròpia ciutat ens dona. Per exemple, aquí vam fer la gent que amb el Parc del Mau la setmana passada. Farem també una xerrada amb el Sergi, que va vindre aquí precisament a parlar de la seva activitat de l'Open Arms. També vam fer un taller amb els castellers de l'Almaresma, amb els maduixots. Doncs això també ens dona la possibilitat d'obrir l'espai i que els joves de l'espai coneguin les entitats del municipi o vegin l'entorn que tenen també per poder-lo aprofitar i gaudir. No, i a més això és molt ric, perquè això també, les entitats també, que demanden molt la integració de la gent jove. Totalment. Una bona manera, doncs, de que tinguin continuïtat, no? Les entitats. Les entitats tenen les portes obertes a l'espai i quan vulguin poden vindre a fer un taller, pactem el dia per tindre'l clar i que s'apuntin prèviament els joves i així també siguin una font de riquesa per les nostres entitats. Això que estem veient ara, Cindy, què és? Algun taller de teatre o una xerrada? Sí, això és un taller que vam fer per commemorar el dia 25 de novembre. I els hi feien posar-se la pell d'altres persones. Ah, està bé. Sí, és l'entitat Impacta't, que treballem molt amb aquesta entitat. I els hi feia doncs, pensar què passa en altres situacions. Potser per ells no són quotidianes, però malauradament per altres persones sí. I la veritat que va anar molt bé perquè van sortir molt contents i van poder veure altres situacions... Que bueno, de posar-te la pell dels altres, no? Sí. Que a vegades jutgem molt fàcilment... Exacte, sense saber. He vist més nois que noies o m'ho ha semblat a mi? Depèn del dia, tenim molts més nois que noies, però normalment està equilibrat. La veritat és que som un espai que venen també moltes noies i molt contents, perquè al final vaig tindre la sort de poder anar a la Diputació de Barcelona per parlar de l'Espai Jove i em comentaven que s'havien trobat espais on només anaven els nois. Jo vaig explicar que el nostre espai jove és totalment força equitatiu. Clar. Per tant, nois i noies que venen a passar l'estona i a gaudir del seu esbarjo. Doncs va, parlem algunes d'aquestes activitats que heu preparat per aquest trimestre. Això, atenció, mares i pares... Trauré la meva xuleta perquè no em vull equivocar. Perquè ara, doncs clar, el jovent està doncs, a l'escola en aquests moments, però mares i pares, estigueu atents perquè hi ha activitats que són molt interessants. Mira, per exemple, properament, aquest divendres tenim el torneig de futbol. Que aquesta és una proposta que va sortir als joves. També farem I on te'l feu, el torneig de futbol? Al Pati de la Minerva. Ah, val. A més o més ho teniu allà mateix. Sí, ens l'han cedit aquell espai i molt contents perquè com que estem al costat ja ens va bé.
Per exemple, també farem aquest mes de gener el taller de Ludical, amb aquesta entitat, que són jocs de taula, vindran a fer-nos doncs, demostracions i que puguin jugar els joves. Ludical també és aquella empresa que munta aquells jocs gegants? Pot ser que sigui la mateixa? És una entitat. Val, d'acord. Crec que aquesta empresa és una altra. És una altra. Sí, sí. Jocs de taula, que hem perdut molt l'acostum sí. de jugar... Ara només sabem... En mòbils, ordinadors, la Play... Sí, sí. Volem, bueno, també oferir-los aquesta opció. A l'Espai Jove tenim molts jocs de taula, perquè mentre la Play està ocupada, ells poden utilitzar els altres jocs i, per tant, també intentem fomentar que juguin als jocs tradicionals de tota la vida. El parxís, el Cluedo, la Oca, el Monopoli... Que n'hi ha molts i molt variats. És que n'hi ha era molt divertit. Sí, sí. Els dilluns també fem el projecte Sincronitza't. Que aquest projecte, te l'explico ràpidament, és nou d'aquest trimestre i s'ha decidit fer-lo perquè es va detectar la necessitat de que havíem al municipi nous joves nouvinguts que no parlen ni català ni castellà. I ells mateixos ens deien, ostres, és que venim però necessitem vindre amb algun amic per poder comunicar-nos. Doncs els propis usuaris de l'Espai s'ha creat un grupet de voluntaris, parlen català i castellà amb aquests nois i noies. I així doncs, es crea la relació entre iguals. No és relació de mestre-alumne, simplement entre els propis joves a l'Espai que s'ajuden i per tenir un creixement personal. T'ho diràs. I això és nou d'aquest trimestre. Sí, sí, això és novetat d'aquest trimestre. I teniu molts usuaris? Hi ha uns quants. Sí? Sí. Com quants, més o menys? No voldria dir un nombre exacte, però menys de 10. Menys de 10, sí. Home, és un nombre ja important, sí. Sí. Són nanos i nenes que van ja a l'escola, a Calella? Sí. El que passa que... Clar, van a una terrima, lògicament. Són nouvinguts i, clar, doncs, molts parlen anglès, francès, àrab, però es noten doncs, que si volen obrir el seu espai de confort i no només anar a l'escola, es troben doncs, que els hi falta la comunicació. Clar, la llengua els limita molt. Sí, sí. Així com a proposta també bonica, doncs tenim un taller d'hamburgueses saludables que ens fan demanar els propis joves, la xerrada d'Open Arms... Hamburgueses saludables, està molt bé. Sí, però per què? Perquè se'ls fagin ells? Perquè les cuinen els pares? No. Ells es faran grupets de dos i ells faran les hamburgueses saludables. Teniu algun espai allà per poder cuinar o teniu algun fogonet? No tenim focs. El propi espai jove, si hem de fer tallers de cuina, sempre intentem sortir de l'espai i buscar pues, altres entitats o que us ajudin, clar. Sí. Què més així que us pugui cridar molt l'atenció, a més del Dia Internacional de la Ràdio? Per exemple, també volem fer un taller per trencar mites a l'amor romàntic, que aquesta és una proposta que nosaltres els hem fet directament. Un taller de henna, taller de risoteràpia... Perdona, m'interessa això de... Amor romàntic? Què és el que voleu? Què és l'amor romàntic? Clar. Què entenem per amor romàntic? Què entenen ells per amor romàntic? En parleu d'aquests temes a l'Espai? Sí. Venen, t'expliquen molt. Sí? Sinceren amb els educadors. Us trobeu amb què vosaltres acabeu fent una miqueta de confessors de les seves històries? Hi ha que s'obre i sí que t'expliquen, doncs m'he enamorat de no sé qui, m'he enamorat de no sé quan. I els deixem parlar moltes vegades, home, i si veiem alguna cosa així, doncs també els hi expliquem, no? Jo crec que aquest taller els anirà molt bé, perquè tenim... No, el mite del príncipe i la princesa que s'enamoren i tot ha de ser perfecte, però la realitat és una altra moltes vegades. No, i tant. I per tant... Home, sí, a veure, els començaments sí que és de príncep i de princesa, exacte, no? Totalment. Després però, ja la cosa ja va canviant, no? Sí. Però sí, està bé, no?, mantenir aquest punt de romanticisme. Sí. Està bé. Bueno, que tinguin totes les visions. Clar que sí. Que al final... No, i que cadascú doncs, visqui les seves relacions... De la manera que vulgui o que pugui, no? Exacte. També els hem preparat una xerrada que creiem molt interessant, que vindran l'Associació de Dones a xerrar sobre la mutilació genital femenina. Sí. Que per què no volem que sàpiguen que encara s'està donant en alguns països i que no hi estem d'acord, però que volem doncs, que tinguin la informació que existeix i què podem fer si ens trobem en algun cas. Teniu constància de nenes que viuen aquí que hagin passat per aquest tràngol tan absolutament horrorós? No. No teniu constància? No. Per sort, nosaltres no ens hi hem trobat mai. No sé si arrel de fer aquesta xerrada alguns dirà alguna cosa, eh? Clar. No ho sé. Esperarem a veure què. També tenim el taller de henna, que trobem que serà molt interessant. Sí. Celebrarem, com no, el març, el Dia de la Dona, el Dia Internacional de la Dona.
Un tastet amb el tenis club, amb el tenis taula de Calella, i així també un torneig de bàsquet. Això com a activitat més cridanera, sí. Però hi ha moltes més activitats que si us les dic totes us avorriré crec que seria pesat. Digues, sí. No, anava a preguntar que la gent que vulgui conèixer el detall, doncs el vostre calendari d'activitats, què ha de fer? Tot ho pengem a l'Instagram una setmana abans dels dies que farem els tallers. Ara bé, es poden apropar a l'Espai Jove, perquè nosaltres els dimarts i els dijous fem atenció a famílies a les tardes, que estem oberts i les famílies es poden apropar a demanar-nos informació de les activitats que es realitzarem o inclús a què fem a l'espai, perquè hi ha moltes famílies que potser desconeixen què es fa a l'espai. L'opció que oferim d'un espai de trobada, un espai perquè puguin estudiar, no només vinguin a passar l'estona. I que hi ha una feina prèvia i aquí al darrere molt important dels educadors. Per tant, ells poden vindre, assessorar, demanar informació. Inclús els propis familiars dels joves a vegades venen i ens pregunten què tal, com va. Una miqueta per fer una miqueta de seguiment, no? Sí, els dimarts i els dijous fem aquesta atenció i aquí poden rebre tota la informació. Els nens que venen a fer deures aquí a l'Espai Jove tenen un seguiment dels educadors? És a dir, si tenen alguna consulta... Sí que els ajudem, però nosaltres no som mestres i, per tant, l'ajuda és molt puntual. Venen a utilitzar l'espai i a fer els deures perquè ells volen. O sigui, ningú els obliga i és molt voluntari tot. Però sí que és veritat que a vegades fan treballs en grup i ens diuen, és que a la biblioteca anem, però potser si parlem una mica més alt, algú ens renya. I saben que tenen aquell espai, doncs venen allà i ja està. Clar. Que això no vol dir que no hi hagi disciplina, no, eh? No, i tant. Només faltaria. Sí. Sempre se'ls ensenya doncs, a respectar l'espai, les normes de convivència, que l'espai és de tots. Sí. L'Espai Jove a Can Saleta. Molt bé, Cindy, alguna cosa més que vulguem destacar? Que els convidem a tothom a participar dels tallers, que vinguin, que la veritat és que ens ho passem molt bé, que hi ha una feina molt important al darrere de quan es realitza una activitat i que estem molt contents de poder oferir el servei. La valoració que en feu del primer trimestre és positiva? Sí. El primer trimestre i de fet, inauguració, no? Sí. La posada en marxa. Sí, exacte. Nosaltres cada mes fem una assemblea amb els joves, que s'anomena el Calella Jove Participa, i aquí avaluem totes les activitats que hem anat fent per anar al final adaptant, perquè potser nosaltres hem proposat una activitat que a ells no els ha agradat, que l'han fet, perquè ho fan pràcticament totes les activitats. Però per anar sabent si ens movem bé, si no, si hem de modificar alguna cosa. I en principi, molt contents. Ells fan una valoració molt positiva de les activitats plantejades per ells o plantejades per l'equip de l'Espai Jove. I ells inclús també aquí acaben de decidir dues activitats que es fan el mes següent. Per tant, se l'estan fent seu, aquest espai, i aquesta era la finalitat i l'objectiu. Doncs els esperem aquí a la ràdio, que ens vinguin a conèixer. I igual, escolta'm, acabem fent una tertúlia aquí amb els joves. I tant, qui sap, qui sap. Qui sap. Molt bé, gràcies. Moltes gràcies. Fem una pausa, directes a les 11, i després la tertúlia. Fins ara.